La Mancomunitat que vetlla pels interessos dels municipis de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant Tibisa i Pratdip, la Midit, va organitzar aquest dimarts una trobada entre empresaris i restauradors del territori on hi van participar 5 cellers, una cerveseria artesanal i dues cooperatives agrícoles per tal de donar a conèixer els seus productes als empresaris de restauració del territori. És un tast de vins, olis i cerveses del territori de la Mancomunitat, és un tast dirigit a restauradors i empreses d'activitats i allotjaments del territori de la Midit i està ofert pels mateixos cellers i productors del territori. És una trobada entre empreses per a que afavorim el que és el coneixement del producte local i que aquest pugui estar present doncs, tant als restaurants com si puguin fer activitats amb els allotjaments o bé amb les empreses d'activitats del territori. L'objectiu és afavorir la comercialització d'aquest producte local dins del propi territori, que els propis establiments turístics siguin prescriptors del producte local i també facilitar aquest coneixement que en aquest territori que és Midit o Terrassa Mestral hi ha un producte local de qualitat. De fet, la Midit continuarà promocionant els productes de les Terres de Mestral aquest estiu a la 6a edició de la Fira del Producte Local. També el que continuarem aquest estiu és la 6a edició de la Fira de Producte Local. Aquesta sí que és una fira oberta al públic en general. Aquí sí que el que volem és donar a conèixer el producte local, la gastronomia i els productes elaborats que es fan al territori a tot el públic que hi ha durant l'estiu doncs, aquí a l'Hospitalet de l'Infant. A la trobada es van poder degustar vins, olis i cerveses de les Terres de Mestral.